Bona tarda, jo sóc l'Aina Barcelona i la meva recerca està enfocada en l'efecte de la fragmentació sobre la hidrodinàmica i la captura de sediment en praderes en prats de fanerògames marines. Aquests ecosistemes redueixen l'energia de les zones, fent que el sediment quedi molt més estable, de manera que la llum pot penetrar molt més. I això fa que sigui un hàbitat favorable per molts organismes. Això ens va suposar preguntar-nos tres qüestions. La primera, què passa quan aquests ecosistemes reben un aport gran de sediment al·lòcton, com podria ser d'una riuada, tal com ens va passar durant el Glòria? Per això vam decidir fer un experiment de laboratori on es va utilitzar un tanc hidràulic per tal de determinar on va parar aquest sediment i quantificar-lo i determinar com afecta la densitat de plantes en aquesta captura. Vam poder veure que tant per partícules més fines de sediment com per partícules més grolleres, el fet de tenir vegetació feia que ens disminuís el sediment en suspensió, és a dir, aquesta terbolesa de l'aigua, de dues maneres. Fent que les plantes capturessin aquest sediment a la superfície de les seves fulles i augmentant la sedimentació al fons. Pel que fa a l'efecte de la densitat, vam veure que per densitats baixes de plantes sí que se'ns reduïa el sediment en suspensió, però cada planta quedava coberta per molta quantitat de sediment. Això feia que pugui haver-hi efectes negatius, ja que pot disminuir l'intercanvi de gasos entre la planta i l'aigua i, per tant, es podria arribar a ofegar aquesta planta. En canvi, per densitat de plantes alta, ens disminueix molt més la quantitat de sediment en suspensió, però, a més, cada planta recull menys de sediment sobre les seves fulles. I, per tant, estem afavorint aquest intercanvi de gasos i, com que tenim moltes més plantes, la captura de sediment és major. El segon estudi està centrat en la fragmentació, ja que actualment, malauradament, es troben aquests ecosistemes amenaçats i, per tant, fragmentats. Per tant, trobem molts blancs de vegetació, això els fa vulnerables. Per tant, el que volem és determinar quin és l'efecte d'aquesta fragmentació sobre la densitat de plantes. Per això es va fer un estudi de camp on es van analitzar tres cales diferents i es va analitzar la densitat de plantes al voltant d'aquests blancs de vegetació. I vam poder determinar que la fragmentació actuava a dos nivells. Primer de tot, a nivell de blanc, a escala de blanc, és a dir, com més gran era aquest blanc de vegetació, menys densitat de plantes trobàvem al seu voltant. I un segon efecte, a escala de prat. És a dir, si comparàvem dos blancs de vegetació de la mateixa mida, un en un prat molt més fragmentat que l'altre, vèiem que aquest mateix gap que està en prats molt fragmentats presentava menys densitat. Per tant, aquests prats que estan altament fragmentats són doblement vulnerables, ja que presenten menys densitat de plantes, però a sobre, com que tenim més gaps, més blancs, la densitat encara serà més baixa. Per últim, el tercer estudi està enfocat en la restauració. Quan aquest nivell de fragmentació ja és tan gran que no només podem pensar en estratègies de protecció, hem de pensar en estratègies de restauració, per exemple, en replantació. Per tant, cal determinar quina és la mida mínima d'una parcel·la de vegetació per tal que aquesta sigui funcional. I en si funcional em refereixo a que es redueixi aquesta energia de l'ona. Aquesta energia de l'ona la redueix transformant la velocitat de l'ona, dissipant-la en turbulència. A partir d'un model matemàtic vam poder establir un llindar i vam establir que aquesta mida mínima estava en relació amb la velocitat de l'ona i amb la densitat de plantes. Per tant, vam veure que aquelles mides que eren més baixes d'aquest llindar presentaven no, les plantes no interactuaven amb les ones, per tant, no se'n generava aquesta energia turbulenta necessària.
En canvi, si teníem una mida mínima o més gran, sí que les plantes interaccionaven amb les ones i, per tant, teníem aquesta producció d'energia turbulenta. Però hem d'anar amb compte, ja que si hi ha molta energia turbulenta en el sistema, pot haver un desfalcament de les plantes, per tant, el sistema no sobreviuria. En canvi, quan tenim una producció baixa o moderada, aquesta turbulència ens ajuda a disminuir aquesta capa límit que trobem a la superfície de les plantes, afavorint l'intercanvi de gasos. Per tant, aquí és on hem d'anar a buscar aquesta mida mínima en funció de la velocitat de l'ona i de la densitat de plantes. Gràcies. Hola, bona tarda. Jo sóc la Berta Alcalde i formo part del grup de Química Analítica Ambiental de la Universitat de Girona i us presentaré part del meu treball que es basa en dos mostrejadors passius pel monitoratge de contaminants en aigües naturals. La directiva del marc de l'aigua ens fa molta èmfasi en estudiar els mètodes per tal de dur el seguiment dels diferents contaminants que tenim amb aigua. És per això que en els últims anys s'han desenvolupat diferents mostrejadors passius que ens ajuden a poder-los detectar i quantificar en elles. I quins són els avantatges que tenim que són aquests mostrejadors passius? Com bé ja sabem, amb el mostreig puntual ens fa falta molts viatges per poder anar fins al lloc del nostre centre d'estudi, agafar mostre i tornar. En canvi, amb un mostrejador passiu anem un dia i en el temps indicat que nosaltres creiem convenient i tornem a anar per tal de recollir-lo. Això què ens implicarà? Que tinguem menys despeses tant a nivell de temps com a nivell econòmic. Els nostres mostrejadors passius es basen en membranes funcionalitzades, les quals tenim les fotos aquí a la diapositiva. L'important d'aquestes membranes funcionalitzades és que tenen inclosa un agent extractant, que aquest agent extractant serà específic pel tipus de contaminant que estem estudiant. Per tant, el que fem nosaltres és fabricar aquests mostrejadors al laboratori i, depenent de quin sigui l'analit al qual ens interessi, utilitzarem un extractant o un altre. El primer cas que us presentaré és el mostrejador de mercuri. Pel cas del mercuri es van utilitzar diferents matrius d'aigua, concretament aigua subterrània, aigua d'aixeta, aigua del riu i també aigua del mar, per tant tenim diferents tipus de matrius dopades amb una concentració baixa de mercuri. Un cop fet els experiments es va analitzar la membrana i es va veure que obteníem el mateix senyal de mercuri. Un cop fet aquest experiment vam poder comprovar que aquest seria un mostrejador de tipus universal, ja que ens serviria per als diferents tipus de matrius d'aigua. Un cop fet això, vam voler comprovar si al cap d'un cert període de temps aquest mercuri es quedava retingut a la membrana o simplement el perdia. Un cop fet l'experiment, vam fer l'anàlisi el dia següent, al cap de 6 mesos, i també l'hem fet últimament al cap de 5 anys. I com podem veure la diapositiva, veiem que tot el mercuri es queda retingut a la membrana. Cosa que ens facilitarà a l'hora de que si volem fer un experiment en àrees remotes, ens ajudaran a tenir problemes de transport de la mostra i que quan arribi la mostra al nostre laboratori els resultats siguin representatius del mostreig que hàgim dut a terme. Un altre cas és el monitoratge de zinc a la riera d'Osor. Aquesta riera d'Osor, hi ha un punt d'aquesta riera en el qual s'hi aboca l'aigua que prové d'una mina i que tenim una concentració alta de zinc. I durant aquest mostreig tenim diferents punts. Un punt de control en el qual la concentració de zinc és no detectable. Tenim un altre punt, que és el punt de la mina, que tindrem una concentració aproximadament de 2 ppm de zinc, tal com veiem a la taula, i les concentracions de zinc segueixen baixant fins a arribar al riu Ter. El que vam fer va ser posar diferents mostrejadors de zinc amb aquestes membranes funcionalitzades a diferents punts del riu Osor i un punt final al riu Ter, tal com podeu veure en el mapa. El que vam veure era el que esperàvem abans de fer mostreig, que no vam detectar zinc a la zona de control. A la zona de la mina va ser el punt on vam detectar una concentració, un senyal més alt de zinc a la nostra membrana i anar disminuint fins a arribar finalment als mostrejadors que vam posar al riu Ter. Per un altre cas que hem utilitzat aquests dispositius amb membranes funcionalitzades és per la preconcentració de pesticides. Com bé tots tant sabem, els pesticides que usem en els sòls, després els trobem també en aigües naturals. En aquest cas hem estudiat 3 pesticides diferents, els quals són els que tenim a la diapositiva.
I el que ens va permetre detectar aquest tipus de mostrejadors amb les membranes funcionalitzades és que, duent a terme una preconcentració, vam poder detectar que hi havia el clorpirifós al riu Ter. I com a conclusions generals, és que s'han desenvolupat aquests mostrejadors que seran útils per determinar tant contaminants orgànics com contaminants inorgànics en diferents tipus de mostres d'aigua. Aquests mostrejadors són molt fàcils de preparar, són barats, són molt fàcils de manipular i tampoc no ens calen unes condicions específiques per poder treballar amb ells. I per últim, que ens ha permès fer un seguiment del zinc que tenim al Riera d'Osor i també poder detectar aquest el clorpirifós, el pesticida, en el riu Ter. I moltes gràcies per la vostra atenció. Buenas tardes, me llamo Diego Lindoso, soy postdoctorando por el proyecto Pounderful y desarrollo mi investigación de postdoctorado junto con Ana Rivas y Xavier Quintana en el ámbito del proyecto Pounderful. Trabajamos con estudio de caso que es La Platera y hoy presentaré una pequeña perspectiva dentro de la investigación que estamos desarrollando. Bueno, el marco de la investigación, el marco de la restauración ecológica o de las soluciones basadas en la naturaleza. El principio es, la restauración ecológica puede mejorar la calidad de los servicios ecosistémicos las aportaciones de la naturaleza para la sociedad y, consecuentemente, aumentar la resiliencia climática. En el caso de La Platera, hubo dos proyectos, LIFE, de desurbanización y restauración ecológica. El último empezó en 2014 y ha terminado en 2018, la fecha está equivocada. Y hubo una restauración de la estructura ecológica y una serie de otras intervenciones en la zona. El reto son dos. Identificar primero los servicios ecosistémicos y una realidad compleja y comunicar esa complejidad a partir de la ciencia para la toma de decisión. Entonces, una de las cosas ha sido este radar, llamamos radar, de los servicios ecosistémicos. La Platera está en el centro, ¿no? La marisma está en el centro, y cada una de las fracciones del círculo representan un servicio ecosistémico asociado con un valor socioecológico de aquel servicio ecosistémico. Y los colores representan la escala de influencia de ese servicio ecosistémico, ¿no? El más concéntrico sería local hasta a nivel global. Lo que interesa hoy para nosotros son los servicios ecosistémicos climáticos que están aquí abajo, valor adaptativo humano y valor de mitigación climática, pero el total son 10 servicios ecosistémicos asociados a 7 valores socioecológicos. Entonces, los tres servicios importantes son protección a erosión, contra erosión e inundaciones costeras, protección e intrusión marina y la fijación de carbono y almacenamiento de carbono en el suelo, ¿no? La Platera está ubicada en Torroella de Montgrí, en la Estartit, más concretamente, cerca, por lo tanto, al mar, y detrás de La Platera hay campos agrícolas y urbanización a la zona. Los dos proyectos LIFE, consistieron en una serie de un conjunto de intervenciones en la zona. No me fijaré en los otros servicios ecosistémicos y sí en las intervenciones asociadas a los servicios climáticos. Entonces, la recuperación del cordón dunar, ¿no? Con 30 trampas de arena instaladas, ha mejorado los servicios adaptativos humanos. Lo mismo con la desurbanización y restauración de la estructura de bandas de la marisma, que influye en la capacidad de laminación del agua por la marisma, y la restauración de la vegetación halófita, que aumenta la capacidad de fijación de carbono. Entonces, son tres intervenciones del proyecto LIFE, de los proyectos LIFE, que
que han mejorado esses serviços ecossistêmicos. Aqui, só para dar uma ideia, à esquerda é um cenário com a plateira urbanizada e à direita com a plateira restaurada. E é possível ver, por la color azul, a área de inundação de um temporal marino, do mar, e como com a área urbanizada. Antes da restauração, os campos agrícolas detrás de la plateira são impactados de uma maneira importante. Conclusões, não? Os projetos LIFE han melhorado a qualidade dos serviços ecossistêmicos, da marisma, e aumentado, consequentemente, a resiliência climática local, tanto da perspectiva da adaptação quanto da mitigação, mas principalmente da adaptação. Os serviços ecossistêmicos, os conceitos, não? E resiliência climática são conceitos puente interessantes para comunicar o conhecimento científico com a toma de decisão, porque são conceitos multidimensionais, interdisciplinários e transdisciplinários. E os próximos passos da investigação seria evaluar, primeiro, a capacidade comunicativa de radar, que é este intento de comunicar uma informação complexa de uma maneira o mais sencillo possível para os tomadores, para os atores que fazem a toma de decisão, e analisar a percepção de los atores locais referente à importância relativa de los serviços ecossistêmicos locais, que é exatamente esta a etapa de la investigação que estamos em este momento. E é isso. Gracias. E qualquer dúvida, há o póster aqui fora ou também o correio eletrônico. Gracias. Buenas tardes, yo soy Enrica Garau y hoy os presentaré una pequeña parte de mi tesis de doctorado que estamos desarrollando junto con Ana Riva, Josep Puello del Instituto de Licra, Josep Vila, titulada El suministro y la demanda de agua y el análisis de las relaciones espaciales de los servicios ecosistémicos acuáticos. Nuestra investigación se inserta en un contexto de antropoceno y de cambio global, que es caracterizado de una no linealidad, una velocidad, una rapidez y una complejidad de los cambios socioambientales cada vez más complejos y más difíciles de prever. Y sobre todo en un contexto mediterráneo, que es conocido por ser un hotspot de biodiversidad, pero también uno de los puntos más frágiles del planeta. Y esto es claramente visible, sobre todo si hacemos referencia a los recursos hídricos, donde los efectos del cambio climático y las presiones antrópicas están provocando un aumento del nivel de estrés en los ecosistemas y una disminución de su capacidad de proporcionar un flujo sostenible de servicios. Por lo tanto, los objetivos principales de esta investigación, esta parte que os presentaré hoy, son considerar la cuenca hidrográfica con una perspectiva socioecológica, o sea, considerarlo como un sistema donde la dimensión ecológica y social interactúan continuamente y juntamente forman un sistema adaptativo complejo. Nuestro caso de estudio es la cuenca hidrográfica del río Muga, en el nordeste de Cataluña, que básicamente, para daros tres elementos para situaros un poco, se caracteriza con una cuenca alta, donde trovamos un embalse, que es la principal fuente de provisión de agua, una llanura central agrícola, que demanda muchísima agua, y una parte baja de la cuenca, donde encontramos el Parque Natural de los Aguamols, una importante área húmeda, y muchísimas urbanizaciones turísticas, que en la temporada de verano también provocan un incremento de la presión en el uso de recursos hídricos. Por lo tanto, el objetivo que os presentaré hoy de esta investigación es estudiar, mediante la percepción de los actores locales, cómo se relacionan el suministro y la demanda de agua. Intentar entender cómo mecanismos socioecológicos, más sociales, como de movilización o apropiación de recursos, pueden cambiar el acceso, el control y también la generación de estos flujos ecosistémicos en la parte del suministro. Y para hacer esto, básicamente estudiamos las relaciones espaciales, o sea, la distancia entre el suministro y la demanda, según la percepción de los actores,
mediante cartografía participativa, la dirección de estos flujos ecosistémicos y la acumulación de beneficiarios en los puntos de suministro. Los servicios ecosistémicos que analizamos eran 6 y eran 2 de provisión, agua para consumo humano y agua para riego, biodiversidad y regulación hídrica, y 2 más culturales, o sea, actividades recreativas y valores estéticos. ¿Y qué encontramos? Los principales resultados son, en relación con las direcciones, que los modelos teóricos que vemos aquí en la literatura nos identifican las posibles relaciones espaciales entre el suministro y la demanda. Pero lo que vemos aquí es que, por ejemplo, los de irrigación y de agro para consumo humano tienen una dirección que sigue el curso del río, mientras los culturales son omnidireccionales. Y esto nos subraya la importancia de insertar variables socioecológicas, económicas o biofísicas dentro del estudio de los flujos y de los sistemas de relaciones. También las distancias, notamos distancias aquí muy elevada en los servicios de provisión, agua para riego y consumo humano, que quiere decir que dependiendo de la categoría de servicios se necesitan más inputs antrópicos, más infraestructuras antrópicas para movilizar el flujo. Y esto también genera una desconexión mental entre el beneficiario y entre el área de suministro, dificultando contestar preguntas muy fáciles como ¿de dónde viene el agua que bebe usted? Que fue una pregunta muy difícil. Y por último, la acumulación de beneficiarios, o sea, ver si si la percepción de los actores para ver si estos servicios eran distribuidos uniformemente. Y vimos que no, que sobre todo había una distribución muy desigual de servicios. Y aquí podemos ver los puntos de suministros y el tamaño de los puntos son la acumulación de beneficiarios. Por lo tanto, identificamos puntos en la cuenca hidrográfica de grande concentración de beneficiarios y de grande presión. O sea, puntos que tendrían que tener una prioridad de gestión ya que conllevan muchísimos usos de agua que muchas veces son conflictivos. Y para concluir, estas metodologías participativas nos permitió explorar los valores y las preferencias de los actores sociales, encontrar trade-off y prioridades y conflictos latentes y divergentes, y sobre todo reflexionar sobre la utilidad de estas herramientas participativas para estudiar la complejidad entre naturaleza y ser humanos y encontrar medidas de gestión de agua más eficaces y sobre todo más inclusivas. Gracias. Hola, bona tarda. Bé, jo sóc en Francesc i part de la meva tesi s'ha centrat en avaluar les relacions tròfiques que es produeixen en rius impactats per múltiples pressions antropogèniques. Aleshores, com sabeu, els rius o l'estat ecològic dels rius es veu fortament amenaçat per la presència de múltiples pressions antropogèniques, com ara l'alteració hidrològica i la contaminació química. Un dels grups animals en els rius que són més sensibles a aquestes pressions antropogèniques són els peixos. Aleshores, aquests peixos se sap que juguen un paper fonamental a nivell ecosistèmic i pel que fa a les relacions tròfiques, doncs, els peixos, si són carnívors, això és un diagrama molt simplificat, però si són carnívors, s'alimenten sobre macroinvertebrats i els macroinvertebrats herbívors s'alimenten sobre el perifiton o el biofilm, que són les algues que es troben adherides en els còdols dels rius. Aleshores, la meva tesi es va centrar en avaluar, o va tenir com a objectiu avaluar les respostes dels macroinvertebrats i del perifiton a la presència i absència d'un peix depredador en rius afectats per alteració hidrològica i contaminació química. Els experiments es van fer en 2 afluents del riu Ter. El primer experiment es va fer a la riera de Llémena, a l'alçada de Sant Gregori. Aquesta riera es caracteritza per tenir una resclosa. Aleshores, aigües amunt de la resclosa, aquesta part del riu té aigua sempre, durant tot l'any, i aigües avall de la resclosa, doncs, s'asseca, val? Degut a que la resclosa disminueix el cabal del riu. I l'altre experiment es va fer a la riera d'Ossó,
que tot i que també té alteració hidrològica, el principal estressor ambiental és la contaminació química, principalment el senc. Aleshores, vam fer un experiment en 5 punts diferents al llarg de la riera amb diferent grau d'alteració química, de contaminació química. En aquests experiments vam fer servir un tipus de gàbies que les quals ens van permetre modificar la densitat de peix al riu. Vam fer servir 3 tipus de tractament. El primer simulant l'absència de peix, el segon amb baixa densitat de peix i el tercer amb una elevada densitat de peix. En total vam ficar 6 peixos a dins de les gàbies. I a dins d'aquestes gàbies també hi havia còduls que prèviament estaven colonitzats per macroinvertebrats i per perifita. Aleshores, al llarg de l'experiment, el que vam fer és determinar la densitat de macroinvertebrats, la biomassa del perifiton i també la capacitat d'absorció de nutrients per part del perifiton. Aleshores, això ja són els resultats. El que vam veure és que en condicions d'alteració hidrològica, el fet de tenir una alta o baixa densitat de peix no va modificar les respostes dels macroinvertebrats, és a dir, la densitat d'individus va ser la mateixa. Però, per altra banda, el que vam veure és que el tram regulat tenia una biomassa de perifiton més baixa i això ho vam atribuir a la densitat més elevada de macroinvertebrats en el tram regulat. En canvi, en condicions de contaminació química, el que vam observar és que la presència de peix el que va fer va ser disminuir, aquí ho podeu veure, va fer disminuir tant la densitat de macroinvertebrats com la biomassa del perifiton. Com havia dit, aquest peix és carnívor, per tant, ja és esperable que s'alimenti de macroinvertebrats, però aquest resultat va ser una mica sorprenent. I ho atribuïm a l'efecte escombrat. El bar de muntanya és un peix bentònic i aleshores és probable que quan s'alimenta aquest peix provoca erosió dels còdols i això fa que indirectament la biomassa del perifiton doncs, decreixi. I què passa a nivell funcional? A nivell funcional, en condicions d'alteració hidrològica, el que vam veure és que en condicions d'absència de peixos, la capacitat d'absorció de fosfat per part del perifiton augmentava. I aquest efecte no es va observar en el tram permanent, el qual no estava afectat per l'alteració hidrològica. Aleshores, com havia dit prèviament, aquí vam trobar més densitat de macroinvertebrats herbívors en el tram regulat. Aleshores, és probable que el fet de no tenir peixos va fer que els macroinvertebrats s'alimentessin més de la biomassa del perifiton i això va tenir un efecte de rejuvenir el perifiton i fer-lo més productiu. De tal manera que la capacitat d'absorció del fosfat també va augmentar. Aleshores, podem concloure que els peixos solen ser sensibles a les pressions antropogèniques i que el fet de tenir peix o no peix en el riu doncs, pot tenir canvis importants a nivell ecosistèmic. Per tant, tant les universitats com les empreses i institucions doncs, haurien de treballar conjuntament per tal de protegir aquest grup animal. I en quant a resultats, els nostres resultats suggereixen que les respostes dels nivells tròfics inferiors, com els macroinvertebrats al perifiton, poden variar, les respostes davant la presència o absència de peix poden variar depenent de les condicions ambientals. No? Fet que complica la nostra capacitat de preveure els efectes de les pressions antropogèniques en els ecosistemes fluvials. I gràcies. Bueno, buenas tardes. Yo soy Gabriela Córdoba. Estoy estudiando mi doctorado en la Universidad de Girona y en el ICRA. Y hoy les voy a hablar un poco de los resultados, bueno, no, de qué se trata mi tesis doctoral, que como podemos ver en el título, se está llevando a cabo en la cuenca del río Ñar. Quizá no hace falta decirlo, pero el río Ñar termina aquí muy cerca en la ciudad de Girona. Es una cuenca que tiene un área de drenaje de aproximadamente 300 kilómetros cuadrados en la que confluyen diversas presiones de tipo antrópico como lo son la extracción del agua subterránea y las aportaciones de aguas
regeneradas, ya sean tratadas o no. Todo esto, sumado al efecto del cambio climático, ha producido una disminución en el caudal, que es lo que vemos en esta figura, y en los niveles piezométricos, en particular de los acuíferos profundos. Teniendo en cuenta la importancia del régimen hidrológico en el funcionamiento de los ecosistemas acuáticos, entonces el objetivo de mi trabajo es analizar cómo los cambios de los patrones hidrológicos en esta cuenca altamente estresada afectan la calidad del agua, la productividad primaria y la diversidad biológica. Pues para esto estamos haciendo una combinación entre el análisis de los datos históricos que ya estaban disponibles, como el caudal, la precipitación, la temperatura, los usos del suelo, etcétera. Y por otro lado, también estamos llevando a cabo un muestreo mensual en 23 puntos distribuidos a lo largo de toda la cuenca, en los que estamos tomando medidas de las variables hidroquímicas, los nutrientes, aniones y cationes, etcétera, y también de los productores primarios y de la diversidad de productores primarios. Adicionalmente, para caracterizar mejor la relación entre el río y el acuífero, hemos instalado 6 piezómetros y 3 puntos de medida continua del caudal. Entonces, pues, esta caracterización hidroquímica que estamos llevando a cabo de manera mensual desde junio del año pasado nos ha permitido ver cuál es el rol del agua subterránea, pero también de las aportaciones antrópicas en la dinámica hidrológica en el Oñar. Lo que tenemos aquí son 3 meses altamente contrastantes, mayo, agosto y noviembre del año pasado. Los puntos que están en azul son puntos en donde el agua estaba fluyendo, los puntos en amarillo son tramos intermitentes y los puntos en rojo pues ya estaban secos. Entonces, en la transición, y lo que vemos abajo, perdón, son diagramas de Piper en donde se representa la proporción de aniones y cationes mayoritarios. Entonces, lo que vemos es que en la transición de la primavera al verano, en estos puntos que son de cabecera, hay algunos puntos que no se secan y que adicionalmente no cambian su quimismo. Esto nos sugiere que en estas zonas son muy importantes las aportaciones de flujos intermedios. Por otra parte, en el tramo medio del río, lo que observamos es que la mayoría de los puntos que estamos controlando se secan. Esto se debe a la fuerte presión de extracción de agua. Finalmente, en los tramos finales, cerca aquí a la ciudad de Girona, observamos que aunque los puntos no se secan a lo largo del año, en el verano varían mucho su quimismo. Y esto se debe a que el caudal en parte está dado por estas aportaciones de agua de depuradoras y aguas no tratadas. Entonces, para concluir, en este estudio estamos desarrollando un análisis detallado del balance hídrico y de las dinámicas hidrológicas, así como de las causas de este tipo de variaciones. Esperamos contribuir al entendimiento de cuál será la tendencia esperable en el marco del cambio climático y de posibles cambios en los usos del suelo. Bueno, gracias. Hola.
Hola. Bien. Buenas tardes a todos y todas. La investigación que aquí se presenta relaciona el crecimiento urbano y valores ambientales. Lleva de título Caracterización del territorio a través del método Corine para la conservación del páramo en la ciudad andina de Cuenca. El crecimiento acelerado de las aglomeraciones urbanas es un hecho asumido globalmente, pero que admite matices y consideraciones de orden local. Es el caso de los Andes y concretamente la ciudad de Cuenca, Ecuador. Este proceso urbanizador, principalmente dado en el siglo XX, ha ocupado el territorio de forma caótica y expansiva. Esto ha generado conflictos sociales, ambientales, y que ha derivado una pérdida de suelos de valor ecológico, ¿no? Lo podemos observar en este análisis cartográfico realizado entre 1962 y 2018, donde se puede evidenciar una pérdida de aproximadamente el 50% de estos suelos de valor ecológico. El estudio se está realizando en tres escalas, una escala territorio, una escala de conjunto, que son las parroquias circundantes, y una escala de detalle, ¿no? Actualmente estamos en la escala de detalle y tenemos pensado extrapolar estos resultados a escala de territorio. Una de las características principales de los asentamientos enclavados en los Andes es la presencia de páramos. Una de las características más importantes de los páramos es el alto valor ecológico que estos tienen, ¿no? Los páramos están en sitios elevados, por sobre los 3.000 metros de altura. En ellos, aquí digamos, se condensa el aire, el agua, y es retenida en una vegetación propia de la zona, ¿no? Esta vegetación tiene la capacidad de retener esta agua y soltarla lentamente, ¿no? De esta forma nacen aquí ríos y rieras y dan de beber a la ciudad. Por tanto, estos espacios tienen un valor ecológico importantísimo. El objeto central de este estudio es caracterizar esta zona, ¿no? Es decir, establecer la matriz ecológica que tienen los páramos. Y hemos trabajado en tres categorías, ¿no? Una core area, que son los páramos propiamente dichos, que se encuentran por sobre los 3.000 metros de altura. Una segunda categoría, que son los corredores, conformados por ríos y rieras. Esta sería la matriz ecológica del territorio al estar tanto en el páramo cuanto en la ciudad. Por tanto, es la matriz territorial, esto desde la ecología del paisaje, ¿no? Y finalmente, una zona buffer, ¿no? Esta zona se encuentra en el borde de la ciudad, en el espacio de transición entre la ciudad y el campo, y que creemos es fundamental, es una zona de amortiguamiento que es clave para la preservación de estos páramos. Con esta caracterización, lo que queremos hacer es determinar los hábitats que se encuentran en cada una de estas categorías. A través de eso, contextualizando el método Corine, hemos realizado esta caracterización y luego estamos ensayando, entrenando un algoritmo de clasificación supervisada para que esta lectura sea muchísimo más ágil, ¿no? Estamos hablando de miles de hectáreas, por tanto necesitamos una herramienta en base a inteligencia artificial que nos permita realizar esta lectura, ¿no? Así que estamos, como les había dicho, trabajando recién a escala de detalle. Lo que necesitamos es extrapolar a escala de territorio. Voy terminando. Creemos que esta caracterización, esta puesta en valor de este territorio, pues debe considerarse como garantía para un futuro sostenible y convertirse en tema central para el diseño de una nueva estructura urbana rural con sentido de complementariedad que mezcle de forma compleja y evolutiva páramos, bosques, comunidades y ciudad. Muchas gracias. Hola. Okay.
Doncs, hola, em dic Imogen Simpson-Moday, doncs soc galesa. Doncs la meva català no és molt bonic, doncs jo va fer un mig-mig, un català i després en anglès, perquè jo penso és millor. Doncs la meva titra és Els feixes de pedra seca i aigua a la zona de l'Alta Val de la Muga. I la meva tesi és avaluar els efectes del canvi paisatgístic a través de les terrasses de pedra seca de la Val de l'Alta Muga dins perspectives ambientals i patrimonials transfronteres. Doncs, la tesi explora l'ecologia històrica de les terrasses de pedra seca d'una perspectiva socioambiental. Doncs jo vaig canviar en anglès, però doncs és una història ecologia. So it's historical ecology. So I'm looking at the history of the terraces from a multidisciplinary perspective, and one aspect is water. So I found, this is my area of study. Where's the little... Oh, don't know if this works. No, it's not working. Anyway, it's the area of study is transfrontarial between North and South Catalonia, and it's in the northern sector of the Muga River. And you can see that it transgresses France and Spain and begins at the beginning of the River Muga and finishes at Albania. So it covers two very rural populations which have suffered massively from depopulation. And one of the major issues in this area is that up to 80% of the farmland has been abandoned. So this has happened progressively since the middle of the 19th century, leaving us with a succession, a return to forestation, which in English is seen in quite a positive term as rewilding, but in a Mediterranean context can have negative connotations because of things like fire risk and also for livelihoods of people. So we have a resource which is, it's not working, sorry. It's, no. La próxima, si es plau. Perdona. So we have a resource. Okay. We don't have one. Okay. So we have a resource, which is a lot of terraces in the mountains, and many of these terraces are connected with water. So in the past, we find them, they're located next to springs. Principal farmhouses of the principal landowners were predominantly located next to large sources of water. So the larger landholdings have larger areas of water or accessibility to water. But over the years, with the succession back to forest and the changes in the climate, much of this water has gone. So what we find is terraces, or not. Ah, yeah, we find some terraces. So we find terraces that are built up in small banks next to the rivers. Now, the farms that are still farmed, there's no coincidence that they have water. So the people that are still managing to grow things, albeit very small scale, nobody's selling any of this stuff, it's just for themselves. These are actually my terraces where I live, and we've actually repaired ours and we're growing our own food. But we have the advantage of money, land and water, which many people in the villages don't have. So as I'm looking at the terraces, I'm discovering that many of those that have been abandoned have evidence of canals. So on the left, I'm not sure if this is working for me. No, it doesn't work for me. On the left, a la izquierda, you have the small, yeah, it's working now. You have these small channels inside the villages that controlled the water. So people had access to water, which was more or less equitable, was more or less fair. And in the Emprius area, which is previously common land, people had very equitable access to water, which today is a very different situation. And all of these terraces have been abandoned. There's only a population of 80 people in this village. Most people who know how to use the terraces are very, very old. So part of my multidisciplinary studies, I'm speaking to people about how they work the land, and I'm recording them to find out what they did. Okay. What does this mean for now? So I'm looking at the past, it's all very interesting. I'm finding out what they grew. And of course, what they grew in the past, we might not be able to grow again. So in relation to the changes that are happening now in the villages,
we're observing patterns of flooding and patterns of dryness, which were different to that in the past. We haven't had the snows that people had in the past. So people used to rely on the winter snow to moisturize the soil. And the soil, when it's terraced, can hold up to 80% more water than if it's just a barren hillside. And these are very thin soils, naturally. I seem to have lost the things. They're very thin soils. They're very thin soils and you need to protect them. So the terraces, particularly when they're dry stone terraces, protect them extremely well, but only if they're looked after. And people can only look after them if they've got the access to the community energy or their own private income to fix and repair the terraces. On the left, this is a community project in a village, but it's not run by the local villagers. This is a group of Dutch people who've done this. I'm an outsider, I'm English, I've bought a farm. Many people in the area haven't got access to these kind of resources. So one of the big problems is how can people in the villages access land that belongs to other people? So we've got these resources there, but they can't actually get access to them or to water necessarily because they have to pay for the water. So on the left-hand side, the solution is actually to not use any water, but to cover the terraces in organic matter, which means they can grow through it and they don't have to water, or certainly not very often, because it holds the water in the soil. The second solution is to be a landowner who's inherited your own land with a large spring. And this is a guy in a village who's growing his own potatoes and he's collecting all the water from the rain and also from his own spring. So he's very unlikely to run out of water on his terraces. And the third solution is, as was previously mentioned, is to restore the ecosystem. So there are ecosystem projects in the High Muga Valley. And the third image here represents a very dry font. So there's no more water coming out. But as this farm is being restored, the water may come back. Because one of the statistics is that if we clear some of the vegetation, obviously, we may release some of the water that's been taken up by the trees and by the scrub. So I think that's probably the end, but I hope that made sense. I'm sorry for the technical difficulty and thank you very much. Buenas tardes, mi nombre es Oriana Llanos y hoy les voy a presentar una pequeña parte de mi investigación de tesis doctoral en la cual decidimos estudiar o analizar los patrones espaciales y temporales de la intermitencia del caudal en una cuenca mediterránea. Entonces, para empezar, me gustaría definirles qué es un río intermitente. Como su nombre lo indica, son ríos que no fluyen de manera constante a lo largo del tiempo, es decir, que en algún momento se secan. Estos ríos, aunque puedan parecer casos muy particulares, son de hecho sistemas muy abundantes. Tanto es así que se ha calculado que constituyen aproximadamente la mitad del total de la red fluvial a nivel global. Y es precisamente esa abundancia lo que hace que sean sistemas que soportan una alta biodiversidad y además que proveen de múltiples bienes y servicios para la sociedad. Adicionalmente, su patrón de secado, es decir, cómo y cuándo y dónde se secan, pues es una característica fundamental que define el funcionamiento de estos ecosistemas. Y entender estos patrones, pues es básico para su adecuado manejo y gestión. Sin embargo, los métodos tradicionales, como lo son las estaciones de aforo, cuentan con múltiples limitaciones para su estudio y, por tanto, no permiten capturar estos patrones espaciales y temporales. Una de las alternativas para suplir con estas limitaciones es el uso de modelos hidrológicos, que es precisamente lo que utilizamos en este estudio. ¿Cómo lo hicimos? Pues primero colectamos toda la información disponible de la cuenca, es decir, datos meteorológicos de los últimos 20 años, datos de uso del suelo, de tipos de suelo, la elevación del terreno y también datos observados de caudal. Con toda esta información la procesamos y la analizamos y mediante el uso del modelo hidrológico SWAT lo que hicimos fue crear este modelo.
Entonces, una vez obtuvimos el modelo local y obtuvimos una calibración y una validación satisfactoria, lo que hicimos fue que con el caudal simulado de los últimos 20 años, calculamos unos indicadores de la intermitencia del caudal que nos ayudaran a caracterizar precisamente estos patrones espaciales y temporales. ¿Qué obtuvimos? Algunos de los resultados, pues porque no los puedo mostrar todos, pero en esta gráfica pueden ver tres de los indicadores y los valores medios anuales de estos indicadores. Tenemos el número total de días secos, que es la A, la frecuencia y la duración de esos episodios sin caudal. Como se puede ver en la primera diapositiva, en la primera figura, perdón, en la A, la intermitencia del caudal varía mucho a lo largo de toda la red fluvial, tanto es así que hay unos segmentos que fluyen prácticamente continuamente a lo largo del todo el año, que son los segmentos que pueden ver en azul, y hay otros segmentos que son prácticamente efímeros, que solo fluyen en episodios de alta torrencialidad. En cuanto a la frecuencia y la duración, pues ya presenta sobre todo la frecuencia una alta variabilidad, con una mayor frecuencia de episodios sin caudal en la parte media y alta de la cuenca, y la duración sí fue un poco más constante en toda la red fluvial. Adicionalmente, con este caudal simulado, también logramos capturar una tendencia estacional de la intermitencia del caudal, que es muy característica de la zona mediterránea, en donde en la época de verano, donde hay una menor precipitación y una mayor evapotranspiración, pues hay un mayor porcentaje de red fluvial que se seca, mientras que en época de mayor precipitación, como la primavera y el otoño, pues hay un mayor porcentaje de red fluvial que se seca. Y otro de los resultados muy interesantes que encontramos fue que logramos identificar esta tendencia creciente hacia la intermitencia del caudal. Como pueden ver en las dos gráficas que hay, en las que se encuentra representada la precipitación anual y también el porcentaje de números de días sin caudal anual, tienen una relación inversa en donde aproximadamente una disminución del 18% de la precipitación para los últimos 14 años ha representado un aumento de casi el doble de días sin caudal en la red fluvial. Esto ya da como un indicador de lo que podría pasar en futuros escenarios de cambio climático. Para concluir, simplemente decir que este modelo, esta aproximación metodológica nos permitió capturar de manera adecuada estos patrones espaciales y temporales de la intermitencia del caudal. También que, como les comentaba en el resultado anterior, este incremento en la intermitencia del caudal que encontramos va muy afín con estudios previos en el que se destaca que la desecación creciente que está teniendo la zona mediterránea y que esta aproximación metodológica, podría ser un mecanismo muy útil para desarrollar estrategias de manejo y gestión adecuadas para los ríos intermitentes, sobre todo bajo futuros escenarios de cambio climático. Y muchas gracias. Bé, bona tarda. Jo sóc la Sílvia Cufí, estic fent la tesi en el grup de recerca, enginyeria i gestió del REC. I el tema que tracto és l'avaluació del REC i estratègies per a un ús sostenible de l'aigua en l'agroecosistema dels arrossars del Baix Ter. Llavors, tal com indica el títol, doncs, ens trobem en aquesta zona de producció d'arròs que hi ha cap a la zona de Pals i de Torroella de Montgrí, i amb el que ens enfoquem sobretot doncs, és amb el rec d'aquest cultiu. Llavors, l'objectiu principal és avaluar l'ús de l'aigua en aquest agroecosistema per tal doncs, de poder formular propostes per una millor gestió de l'aigua de rec que permeti mantenir o incrementar el rendiment d'aquest cultiu mentre es preserven els recursos naturals. En aquesta zona doncs, hi ha dos grans mètodes de rec d'aquest cultiu. El primer és el que és majoritari és el mètode tradicional, que és la sembra en aigua o en moll i inundació contínua. Suposo que tots sabeu doncs, que l'arròs està durant tot el seu cicle en condicions d'inundació. Però llavors, cada vegada està guanyant més pes un altre mètode, que és el de sembra en sec i inundació contínua, que amb el que consisteix doncs és en retardar l'entrada d'aigua en el camp en 3 o 4 setmanes respecte a l'altre mètode,
de forma doncs, que permet un cert estalvi d'aigua, alhora que també té altres avantatges agronòmiques que, els propis productors valoren i que per això doncs, està guanyant cada vegada més importància. Llavors, el que estem fent nosaltres en aquests moments és fer tot un seguiment dels volums i de la qualitat d'aigües doncs, de rec, drenatges i freàtics de tota aquesta zona. I, a més, també fem un seguiment del cultiu amb els dos sistemes de rec. Estem treballant a diferents escales. Ara ja portem 2 anys treballant a escala de parcel·la i finca, cosa que té impacte doncs, sobre els productors. I de cares a aquest any, pretenem ampliar aquesta escala a districte de rec de tota la zona dels arrossars, de forma doncs, que esperem poder avaluar i donar pautes de maneig de l'aigua en el que seria la comunitat doncs, de regants. Aquest districte té unes dimensions d'una mica menys de 800 hectàrees, cosa que són relativament reduïdes en comparació a altres zones. Però això el que ens permet doncs, és estudiar-lo amb prou detall com per conèixer ben bé què passa. Ens basem en diversos treballs previs que ja estan fets a la zona i en mesures experimentals i modelació que ens permetrà doncs, avaluar diferents escenaris de gestió de l'aigua. Aquí tenim uns resultats preliminars sobre aquests 2 últims anys. Veiem com el rec és proper als 14.000 metres cúbics d'hectàrea, dades que no teníem fins ara. I també veiem que a escala doncs, de finca es pot reduir una mica l'ús de l'aigua, possiblement doncs, degut a que hi deu haver una certa recirculació entre les parcel·les de la pròpia finca. No hem vist diferències entre la parcel·la de sembra en sec i la de sembra en moll, però cal pensar que la parcel·la que tenim monitoritzada en sembra en sec té un sòl una mica més gruller, més sorrenc, que la de sembra en moll, de forma doncs, que hi ha percolacions una mica més elevades i, per tant, et cal aportar més aigua per mantenir les mateixes làmines d'aigua. Hem tingut rendiments lleugerament superiors al que és la mitjana a la zona, que són els 6.000 quilos hectàrea. I bé, amb tota aquesta informació doncs, es poden calcular diversos índexs en els quals ara tampoc entraré, però que ens permeten veure que a escala de finca s'obtenen millors resultats, entenent com a millors els que permeten bones produccions amb un menor ús d'aigua, mentre que dintre d'escala de parcel·la veiem com la sembra en sec permet uns més bons resultats que la sembra en moll. Per altra banda, aquest últim any 2021 també hem estat avaluant el tema de les aigües freàtiques i de drenatge d'aquesta zona, les quals pretenem ampliar a tot el districte. I el que veiem és que els nivells de l'aigua freàtica i els cabals dels drenatges estan molt lligats a la temporada de rec del cultiu, de manera que s'incrementen durant el període de rec de l'arròs. Pel que fa a la conductivitat elèctrica, veiem que en el cas de l'aigua freàtica doncs és molt variable depenent de la salinitat de cada zona que té el sòl, mentre que en els drenatges, durant el període de rec, es manté més o menys baixa, però fora del període de rec és més oscil·lant i fins i tot ens pot anar per sobre dels 3 decisiements metre. Pel que fa en els nitrats, hem vist que en la gran majoria de casos són inferiors als 10 mg litre, cosa que, per tant, indica que no hi ha concentracions preocupants d'aquests nitrats, però sí que és cert que hi ha algun punt puntual, sobretot doncs, d'aigües freàtiques, en les quals s'han doncs, trobat valors més elevats i que caldrà continuar fent el seguiment. Aquí tenim les conclusions. Només destacar que tot i que no ho he comentat, també ens hem fixat que una possible manera doncs, per disminuir aquests consums d'aigua en aquest cultiu podria ser intentant mantenir làmines d'aigua baixes, ja que hem vist que l'alçada de la làmina d'aigua està estretament lligada amb la percolació. Bé, gràcies, i si voleu contactar, aquí hi ha el correu.
Vale, se'm sent bé, no? Hola, jo em dic Vicky Osorio, estic treballant a l'àrea de qualitat de l'aigua, a l'ICRA, i vinc a presentar-vos el projecte que tot just començo ara, que està finançat per una beca postdoctoral del programa Beatriu de Pinós i té com a títol Res Resist, antibiòtics d'ús restringit i gens resistents que els confereixen resistència, seguiment de la seva aparició i destí al medi ambient i avaluació dels processos d'atenuació naturals i d'enginyeria per mitigar la seva propagació. Per posar-vos en context, parlar-vos de la problemàtica dels antibiòtics i dels gens que i la resistència als antibiòtics, sabem que l'aparició i la propagació de la resistència que s'atribueix d'alguna manera al consum continuat d'antibiòtics és una qüestió de gran preocupació no només al nostre país, sinó a nivell d'Europa i a nivell global, que afecta tots els sectors, tant medi ambient, agricultura, salut humana i animal. En aquesta lluita per reduir la propagació de les resistències dels antibiòtics i poder combatre infeccions per bacteris multiresistents a aquests antibiòtics en clínica humana, la Unió Europea ha anat aplicant, no, successivament, però aplica sempre doncs, noves mesures més restrictives respecte a l'administració d'antibiòtics en veterinària. I, de fet, em sembla que no funciona, no? Sí, assenyalo molt aquesta nova legislació que fa referència als productes medicinals veterinaris i als aliments medicats aplicats en veterinària que ha entrat en vigor aquest any del 2022 i bé, és un referent, no?, tota aquesta evolució de la legislació pel que fa al tema de la contaminació per fàrmacs i concretament per antibiòtics, no?, com està evolucionant i per això volia remarcar-vos doncs aquestes noves aplicacions legislatives. Què contempla aquesta nova legislació? Una ampliació de la prohibició d'antibiòtics com a ús preventiu en veterinària, una ampliació també de les restriccions de l'ús dels diferents antibiòtics que s'utilitzen, que s'administren als animals, i reserva d'alguns grups d'antibiòtics per humans. Per què? Doncs precisament per aquestes infeccions i aquesta resistència a infeccions multiresistents. Volem preservar alguns antibiòtics que sabem que se'ns administren com a últim recurs i que si no finalment deixen de ser efectius, doncs no hi haurà molta opció de curar aquestes infeccions. Llavors, en aquest context, quins són els objectius del projecte? Volem aportar evidències científiques de la presència al medi ambient i a l'agroecosistema. Volem comprendre les fonts i mecanismes de l'aparició i la dispersió tant d'antibiòtics com de gens que els hi confereixen resistència a aquests antibiòtics. I volem contribuir a mitigar la propagació dels antibiòtics veterinaris d'ús restringit i els gens que confereixen resistència. Quins són aquests antibiòtics veterinaris d'ús restringit que en parlo? Em refereixo a classificacions que ha fet l'Agència Europea del Medicament, l'Organització Mundial de la Salut i concretament els grups les famílies d'antibiòtics que voldrem estudiar seran aquestes, les cefalosporines, n'hi ha diverses, però bueno, aquests compostos en concret, i les polimixines, així com gens que els hi confereixen resistència. Aquests són els que anomenem nosaltres pues, contaminants que volem estudiar en el medi ambient i en l'agroecosistema. De remarcar-vos el tema de l'ús de la colistina, doncs és un antibiòtic que s'ha aplicat molt en veterinària històricament. Ara a Espanya hi ha programes de reducció del consum d'aquest antibiòtic, però és de fet un antibiòtic que s'aplica en clínica humana com a últim recurs. Per tant, és particularment important l'estudi d'aquest antibiòtic. Dos principals blocs que ens volem centrar en aquest projecte. És un projecte bastant ambiciós, ja veurem, és un projecte de 3 anys, aviam on ens porta. Ens preocupa el destí dels antibiòtics i aquests ARGs a l'agroecosistema. Per posar-vos en context, ens plantegem que després del consum de l'antibiòtic i de l'excreció d'aquest antibiòtic, es pot emetre tant el compost pare, és a dir, l'antibiòtic en si, perquè no s'ha aconseguit metabolitzar totalment, acompanyat de metabòlits. Aquests excrements poden arribar al medi ambient i a l'agroecosistema degut a la reutilització de la femta dels animals per aplicar-los com a fertilitzants en els sòls agrícoles,
I d'alguna manera això està relacionat amb l'aparició i la disseminació de resistències. Per tant, un dels principals casos d'estudi és estudiar el cicle i comprendre d'una manera més completa el cicle que poden tenir aquests antibiòtics i aquests gens en el medi ambient. No? Aquí us mostro el que seria el que considerem l'agroecosistema i voldríem estudiar doncs, des de la femta dels animals, el que anomenem els purins, i després doncs, i mirar d'alguna manera d'estudiar tot el cicle, és a dir, com aquests purins s'apliquen als sòls agrícoles, estudiar els cultius, estudiar els sòls, i també la possibilitat de que aquests contaminants poguessin d'alguna manera lixiviar a través de les aigües subterrànies i assolir les aigües superficials. Aquest seria un dels principals objectius, caracteritzar aquesta distribució ambiental i d'alguna manera doncs, investigar aquest vincle entre el consum d'antibiòtics en bestiar i aquesta aparició i propagació de gens de resistència. Un altre bloc que ens interessa estudiar fa referència a l'atenuació dels antibiòtics i els gens de resistència i també el que són els productes de transformació, perquè no només considerem la presència d'antibiòtics i metabòlits, o sigui, els metabòlits animals, sinó la possibilitat de que aquests contaminants, una vegada assoleixen el medi ambient, puguin continuar transformant-se. És a dir, es puguin generar noves estructures que d'alguna manera puguin presentar algun tipus de bioactivitat similar a la de l'antibiòtic i, per tant, pugui resultar doncs, igual de preocupant o potser més. Llavors, ens interessa investigar processos, com us deia, processos naturals, serien doncs, els que es donen al medi ambient o a l'agroecosistema, i processos d'enginyeria, que serien com dilució, adsorció, foto i biodegradació, i llavors el que us comentava de la possible transformació, no només en el metabolisme animal, que s'excreten una part de l'antibiòtic no metabolitzat més els seus metabòlits, sinó productes de fototransformació o de biotransformació. I us poso l'exemple d'una comunitat microbiana en el sòl que és capaç de transformar, que pugui ser capaç de transformar aquests antibiòtics. Per tant, d'una banda ens interessaria investigar els productes de transformació i d'altra, doncs, també potser estudiar més a fons processos d'atenuació naturals i d'enginyeria per tal d'avaluar la possibilitat de trobar algun procés de mitigació d'aquests contaminants o explorar metodologies de remediació de sòls. Molt ràpidament ens plantegem analitzar una varietat de matrius ambientals. Per això necessitem adaptar processos ja existents a ICRA, metodologies analítiques ja existents a ICRA per poder doncs, estudiar la presència d'aquests contaminants en aquesta diversitat de mostres. I una mica, bueno, les tècniques que volem utilitzar, d'una banda, tècniques d'anàlisi biomolecular per analitzar els gens de resistència i, d'altra banda, tècniques més quantitatives o qualitatives també per analitzar els compostos, els antibiòtics que volem estudiar i també nous productes d'elucidar, nous productes de transformació que puguem trobar. Quins resultats i quin impacte esperem? Europa pensem que és un projecte que contribuirà a aportar dades científiques, a aportar evidències i d'alguna manera doncs, contribuirà a lluitar contra aquesta propagació de les resistències i els esforços actuals que es duen a terme al respecte. I pretenem proporcionar informació innovadora a les autoritats de gestió, en matèria, no? Les autoritats amb la presa de decisions, no? Contribuir amb els nostres resultats a elaborar doncs, informes i proporcionar evidències i potser doncs, aportar resultats per futures canvis en la legislació, per exemple. I també, doncs, no només a nivell legislatiu, sinó també a les parts interessades de la Comissió Europea Espanyoles i impulsar noves mesures efectives per reduir l'ús d'antibiòtics i l'aparició de gens de resistència. No només a aquest nivell, sinó també pensem que és un projecte que recolza fermament que la propagació de la resistència als antibiòtics s'ha d'abordar d'una manera holística,
sota el concepte que es coneix com a One Health, una salut que inclou els humans, els animals i el medi ambient. I res, si voleu saber més, tinc el pòster aquí fora també i en podem parlar. Gràcies. Bona tarda, em dic Xenia Frigola Tepe i us presentaré una part de la meva tesi doctoral, que és l'incidència del parasitisme i la ingesta de microplàstics en la sardina del litoral català. Ai. La sardina europea, Sardina pilchardus, és una espècie pelàgica d'aigua freda que es distribueix pel mar Mediterrani i per l'oceà Atlàntic, des del mar del Nord fins a les costes del Senegal. Té un paper ecològic molt important a l'ecosistema marí, ja que transfereix l'energia dels nivells tròfics inferiors als nivells tròfics superiors. I juntament amb l'anxova és l'espècie més capturada per la flota d'encerclament de les nostres costes. En els últims anys s'ha detectat una forta davallada de les seves captures, que ha anat acompanyat d'una reducció de la longitud total, de la seva talla de maduració sexual i de la seva condició, és a dir, de les seves reserves energètiques. Llavors, factors associats a aquesta davallada són l'increment de la temperatura de l'aigua, associat al canvi climàtic, sobretot en mars semitancats com el mar Mediterrani, ja que les espècies d'aigua freda, com és la sardina, no poden migrar a zones més òptimes pel seu creixement, zones més fredes. Un altre factor és l'increment del parasitisme, la ingesta de microplàstics i la sobrepesca. En aquest context, l'objectiu del nostre estudi és avaluar la condició en funció del cicle reproductiu de la sardina en dues àrees amb règims tèrmics diferenciats del litoral català, que seria una zona, una àrea més al nord amb aigües més fredes i una zona amb aigües més càlides del sud. Llavors, volem analitzar possibles factors d'estrès, com serien els règims tèrmics, el parasitisme i els microplàstics. Per tal d'estudiar el cicle reproductiu de la sardina, primer determinem el sexe de l'individu, observant les seves gònades. Llavors, determinem en quin estadi de desenvolupament està, que seria l'esquema que podeu observar aquí. També calculem l'índex gonador somàtic, que és el pes relatiu de la gònada respecte al pes total de l'individu. A més, analitzem la condició de la sardina, que serien les reserves energètiques que té. Llavors, per analitzar les reserves energètiques, utilitzem un aparell, que és el que veiem aquí dalt, que és el Distelfish Fat Meter, que ens proporciona el tant per cent de contingut lipídic. A més, determinem mitjançant una escala ja establerta el greix mesentèric que trobem a la cavitat visceral de la sardina. Un altre objectiu era l'identificació de paràsits nematodes en els individus adults de sardina. Per fer-ho utilitzem dues tècniques, una tècnica visual, observant-ho sota el microscopi, i mitjançant identificació per claus taxonòmiques. Llavors també estem aprenent una tècnica nova, que consisteix en premsar la sardina i il·luminar-la amb llum ultraviolada. Llavors, els paràsits tenen una proteïna a la cutina que fan que emetin fluorescència i són més fàcils d'identificar. Un altre objectiu de l'estudi era determinar si els ous de sardina estaven parasitats per un protozou que es diu Ichthyodinium chabelardi. En un estudi de l'Atlàntic es va determinar que el 80% dels ous estaven infectats per aquest protozou. Llavors, d'aquest 80%, un cop infectats, el 100% de les larves es morien. Per tant, volem determinar si els ous de la costa catalana també poden estar parasitats per aquest paràsit. Un altre dels objectius era identificar els microplàstics ingerits per la sardina. Per fer-ho, fem mitjançant tècniques de digestió i un cop identificats, els classifiquem segons color, tipus i longitud. El primer gràfic ens mostra com varia
la condició de la sardina al llarg dels mesos de l'any i observem que les sardines durant l'hivern tenen una pitjor condició, és a dir, tenen menys reserves energètiques. Això és degut a que utilitzen totes les seves reserves per a la reproducció i és llavors que estan en plena posta. A la primavera incrementa l'activitat de la producció primària i fa que la sardina pugui tenir una activitat alimentària més activa. Llavors, des de l'estiu, que han acumulat més reserves energètiques i tenen una millor condició. L'altre gràfic ens mostra com varia la condició de la sardina al llarg del cicle reproductiu. Observem i separant les sardines de la costa nord, per tant, amb un règim tèrmic més fred, de les sardines de la costa sud amb un règim tèrmic més càlid. I observem que gairebé durant tot el cicle reproductiu de la sardina, les sardines de la costa nord es troben en una millor condició. I això podria ser degut a la seva afinitat per les aigües fredes. Del total de sardines analitzades, el 35,2% estaven infectades per almenys un paràsit nematode i gairebé el 100% d'aquests nematodes es tractaven de l'espècie Histeriotilacium aduncum. Llavors, de les 1.375 sardines analitzades, cap contenia paràsits estava infectat per paràsits del gènere Anisakis, que són els que coneguts per ser patògens pel consum humà. Comparant les sardines de la costa nord i la costa sud, observem que les sardines de la costa sud apareixen amb una intensitat i una prevalença significativament majors a la costa sud. Això és perquè les aigües càlides del sud incrementen, afavoreixen el desenvolupament i la reproducció d'aquest paràsit, a més de la seva transferència. Llavors, sabem que Histeriotilacium aduncum no és perjudicial pel consum humà, però ens preguntem si podria ser patogen per la sardina. Hem obtingut que hi ha una correlació negativa entre la condició i la intensitat de paràsits, tot i així no podem determinar si és causa o efecte. Llavors, les imatges de sota ens mostren els ous de sardina en una fase més inicial i una fase més avançada, en la qual ja es comença a detectar una petita larva de sardina. Llavors, ara, mitjançant tècniques genètiques, identificarem si estan infectats o no per aquest protozou. I finalment, de les sardines que hem analitzat fins ara, el 47,76%, per tant, gairebé el 50%, contenien microplàstics i gairebé tots aquests eren fibres que procedien del rentat de la roba o de xarxes de pesca. Llavors, bueno, gairebé tots eren de color negre o de color blau. I bueno, moltes gràcies. Aquest és el nostre equip i si ens voleu seguir tenim una compte d'Instagram que és sardinatimudg i una compte de Twitter que és rmrudg.